tinc aquí dos peces a la Bienal. Una que està a l'inici, que és un díptic, en el que hi ha dos papers aparentment blancs, però si t'atances i mires amb atenció veus que n'hi ha un text. Aquest text està fet amb marca d'aigua. Això vol dir que en el mateix procés de fabricació del paper, la forma, que és la que alberga el full, hi ha una mena de filigrana, que és la que dibuixa el text, i aquest text queda d'alguna manera reflexat amb aquest full a l'haver-hi menys fibra de paper, no? Aquesta marca d'aigua escriu la paraula Le Patriarcat. Això ve tot d'un projecte anterior en el que reflexionava, per una banda, sobre l'espai en blanc i, per d'altra banda, sobre una inscripció o sobre una marca que ve en el mateix paper que fa que no comencem en les mateixes condicions. Llavors, per una part, està bé aquests fulls que ja estaven marcats, que d'alguna manera condicionen la teva escriptura posterior, però per l'altra formen un díptic perquè n'hi ha una progressió, no? Amb el primer full aquesta paraula està com escrita al complet, de manera que és llegible, i en el full del costat aquesta inscripció s'ha transformat i reescriu, a partir de la manca de certes lletres, reescriu una altra paraula, no? Amb això vol dir que hi ha un procés de desaparició d'aquesta marca d'aigua, però per l'altra, com aquest procés de desaparició, escriu una altra paraula que descriu molt bé què és el que està passant amb aquest patriarcat, que, tot i que està diluint-se, d'alguna manera, els gestos que marquen aquesta desaparició són de violència, no? I en relació a la travessa que es troba a la Bienal, hi ha un armari que està format per tres mòduls. Venen una mica les dues peces del mateix treball a partir de l'espai blanc, no? D'espais blancs que provenen de diferents llocs, no? Amb aquesta altra peça parteix, per una banda, dels marges que trobes amb la pàgina d'un llibre, i a partir d'aquests marges, quines paraules escrites o lligades amb aquest marge reescriuen un text, un altre text, a partir de la pàgina que hi havia. A partir d'aquests textos o aquests versos, per a mi és una experimentació en el mateix fer poemàtic, però a partir d'uns condicionants, que és partir d'aquest marge, no? Hi ha una experimentació del text, de la poesia, hi ha una experimentació del volum, no? I a partir del que queda de la pàgina, anar transformant el volum i la forma plana amb tridimensional, no? Per tant, hi ha com tot un joc d'experimentacions formals del poema. Això és molt d'autor, formalment i potser també conceptualment, del que és l'armari de tizas de l'Oteiza, que es troba allà a la Fundació Teiza d'Alzuza. I és molt d'autor d'això, perquè sí que hi ha una experimentació formal a partir, no, de lo quotidià i dels buits, no, dels buits que es creen amb la pàgina d'un llibre, però d'alguna manera també incorpora el llenguatge, no? Vull dir que és una experimentació a nivell de trencar la sintaxi i de trencar la forma. I a partir d'aquí, doncs, estan exposats en una vitrina i alhora ve a ser com un poemari, no? Tu pots llegir un fragment, o pots llegir com de manera lineal d'un estant a l'altre i d'un mòdul a l'altre, fins a conformar també una reflexió sobre aquest mateix
trencament interior de la mateixa pàgina en blanc.